Moltíssimes gràcies. No sabeu, a les conselleres i els consellers, no sabeu que bé que ens va sentir el vostre escalf, la vostra presència. Benvolguda Neus, amic Miquel, alcaldessa de Girona, la meva ciutat, alcaldes i alcaldesses, eurodiputats, moltíssimes gràcies per ser aquí. M'agradaria agrair especialment als nostres amics del partit NVA flamenc que també estan aquí avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies, alcaldes, diputats d'Europa, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies pel vostre compromís amb la democràcia. Realment és molt important per nosaltres en aquests moments. Vull agrair a tothom per la vostra solidaritat, per la vostra amistat, pel vostre compromís amb aquests valors que estan en perill avui, no només a Catalunya, sinó sobretot també a Europa. Heu sigut alcaldes que en tot moment heu fet costat a Catalunya al llarg de tot aquest procés, però sobretot esteu al nostre costat, els que estan empresonats, tots nosaltres que estem lluny de casa, de les nostres famílies. Els vostres ciutadans tenen por, sí, d'un estat que fa por. Uns ciutadans que es pregunten per què no hi ha una reacció d'Europa davant de tots aquests abusos contra la democràcia. Vosaltres esteu al nostre costat i al costat dels ciutadans i per això sou el pal de paller de les nostres institucions, d'un país que vol ser construït de baix des de dalt i no des de dalt cap a baix, sinó precisament perquè volem que tingui les seves arrels en la democràcia, és a dir, en la proximitat als ciutadans. Aquest atemptat indigne, aquest cop d'estat d'Espanya contra un Parlament, contra un govern legítims, aquesta vulneració dels drets humans amb detencions i maltractament, sí, cal dir-ho, perquè els nostres companys empresonats han estat maltractats per les autoritats espanyoles i Espanya haurà de respondre davant de les instàncies judicials internacionals per aquests abusos. Han estat maltractats. I en aquest país sense llibertat, amb aquesta restricció de la llibertat, les amenaces als dissidents, les amenaces cap a aquells que pensen diferent, cap a allò que no convenç a les autoritats de Madrid. En aquest país no s'hi pot viure, no hi volem viure. Nosaltres volem construir un nou país en el qual no tindrem por de parlar, en el qual no ens haurem d'amagar per expressar-nos, potser en contra del que pensen les autoritats, el govern. Un país on no anirem a la presó per complir el programa electoral, on no serem amenaçats de ser cessats perquè expressem unes opinions que no són les que agraden al poder. No, no volem renunciar mai. No, mai renunciarem, escolteu bé, al nostre ideal de país, a la nostra noció de democràcia, perquè estem convençuts que és l'única manera que permet a nacions pacífiques com Catalunya, sí, potser petita, però una nació antiga a Europa, una nació de pau, de cultura, d'acollida, és l'única manera que tenim de poder ser.
i de tenir un futur. Catalunya i vosaltres, alcaldes de Catalunya, en sou la prova. Volem progressar bé, i només hem progressat correctament quan hem estat governats per nosaltres mateixos. Hem realment tingut prosperitat quan hem evolucionat amb les nostres institucions històriques i amb els nostres representants legítims. Jo, insisteixo, soc el 131 president de la Generalitat de Catalunya. Això vol dir que hi ha una història, hi ha unes institucions que venen de molt lluny. Nosaltres no existim gràcies a la recent Constitució espanyola. No. I per tant, nosaltres existim molt abans i en som molt orgullosos d'això. Per tant, tenim l'obligació, tenim el deure de defensar-ho. Tenim l'obligació de mantenir aquest llegat davant de qualsevol amenaça. De Felip V a Felip VI, lamentablement, el que ha estat més freqüent en la nostra història ha estat l'absència de llibertat, ha estat l'anul·lació de tota forma d'autogovern. Ha estat la normalitat en les relacions entre Catalunya i Espanya. Una història plena de prohibicions, de suspensions, de cops d'estat, d'empresonaments també. No és res de nou a la nostra història. Però de totes aquestes etapes de persecucions, de prohibicions, Catalunya, la societat catalana n'ha sortit enfortida, n'ha sortit reforçada i, sobretot, més decidida a defensar els seus drets, a aconseguir, sí, probablement, hi ha hagut gent que s'ha quedat pel camí, és cert. Hi ha hagut governs abans que el nostre que han conegut la presó, l'exili, la persecució, i no podem oblidar mai tampoc que el feixisme espanyol, ajudat pel nazisme, va afusellar, executar el president 123 de la Generalitat de Catalunya, en Lluís Companys. Mai no ho oblidarem. És un feixisme que avui, el 2017, sí, escolteu bé, escolta bé això, Europa, avui aquest feixisme, de manera totalment impune, participa en manifestacions convocades pel partit que governa Espanya en aquests moments, i no tenen cap vergonya de reivindicar aquests manifestants el feixisme. Això és el que tenim ara a Espanya. Això és el que tenim al voltant d'aquesta coalició, d'aquest clan del 155. Sabem que el nostre combat, la nostra lluita ve de molt lluny. I sabem que encara tenim un llarg camí per recórrer. És cert, però tenim una única veu i un únic camí per arribar-hi, per realment ser una república independent. No ens serveix cap altre camí, només la democràcia. És l'única manera que nosaltres, tots, junts, podrem esdevenir el que el Parlament català va expressar de manera clara, un estat independent. L'estat espanyol, amb la via de la violència, de la repressió, imposa la seva força, però no ens convenceran mai, mai. Nosaltres, en canvi,
amb el compromís democràtic davant dels reptes democràtics, nosaltres ens creixem, ens agraden, perquè cada vegada que en els darrers 40 anys hi ha hagut un repte democràtic, l'hem guanyat, l'heu guanyat, l'hem guanyat, sempre, fins i tot el darrer, l'1 d'octubre, que va ser veritablement una victòria de la democràcia. I per aquest motiu, l'estat espanyol, que va ser vençut l'1 d'octubre amb un autèntic tsunami democràtic, ara reacciona amb fúria contra els que van guanyar la democràcia. I per això l'estat espanyol posa límits, condicions, són adjectius per la democràcia. I quan s'han de posar adjectius a la democràcia és que s'està posant la democràcia en perill. Per tant, ara, què és el que hem de fer? Hem de vèncer tots plegats, tots junts, aquest cop d'estat. El cop d'estat del 155. Aquest decret de restriccions de llibertats i de drets que amenacen Catalunya i Europa. I convido totes les autoritats, sobretot les autoritats espanyoles, a garantir i assegurar la normalitat democràtica de les properes eleccions. Sense presos polítics, sense policies que amenacen la diversitat d'opinions als carrers, sense repressió, sense límits a les idees dels altres. I no ho demano, ho exigeixo. Exigeixo el respecte cap als resultats d'aquestes eleccions. I també ho exigeixo a Europa. Ho exigeixo a Espanya, a tots els actors polítics que participaran en aquestes eleccions. Els demano, esteu disposats a acceptar? Esteu disposats a acceptar els resultats? Nosaltres sí. I per tant cal escoltar el compromís directe del govern espanyol i d'Europa pel respecte dels resultats. I cal dir-ho clarament, perquè els nostres ciutadans tenen dret a saber si les seves eleccions, si la seva tria democràtica lliure serà respectada o no. Perquè no podeu oblidar que és l'únic territori de la Unió Europea, Catalunya és l'únic territori de la Unió Europea en el qual no hi ha la llei fonamental votada pels ciutadans, l'Estatut d'Autonomia. No ha estat votat el que tenim ara pels catalans. És l'únic territori que no té el Parlament, tampoc, que els ciutadans van triar de manera democràtica. I és l'únic territori que no té tampoc el president elegit per aquest Parlament. I és l'únic territori on no té el govern que el president va anomenar en exercici de les seves atribucions. És l'únic territori d'Europa on hi ha aquesta anomalia democràtica. I per tant, senyor Juncker, senyor Juncker, senyor Tajani, és aquesta l'Europa que voleu? És aquesta l'Europa que ens convideu a construir?
una Europa amb un govern empresonat, un país sense tenir dret a tenir els representants que van triar democràticament, amb els drets i les lleis que els ciutadans van votar. Aquesta és l'Europa que ens proposeu? Cal que ho penseu, senyor Juncker, senyor Tajani. Acceptarem o no els resultats dels catalans? Perquè si els resultats és que els catalans decideixen recolzar el Parlament, el govern, la independència de Catalunya, què fareu? Continuareu ajudant el senyor Rajoy en aquest cop d'estat? Amb restricció de llibertats? Aquesta és l'Europa que proposeu als seus ciutadans? Jo dic, crec que no. I si teniu dubtes de qui recolzarà Europa, mireu les imatges de l'1 d'octubre, perquè jo crec que, en la meva opinió, ciutadans europeus, Europa ha estat més ben protegida per totes aquestes persones que han protegit les urnes als col·legis electorals, molt més ben protegida per aquests ciutadans que no pels policies que van pagar a la gent que votava. No en tinc cap dubte sobre això. Jo prefereixo i sento que són aquests ciutadans els que recolzaran les idees d'Europa. I això és el que nosaltres volem construir. No només per Catalunya, sinó també per tota Europa. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies per haver vingut. Enormes gràcies a tots plegats.